Avui tenim el plaer de comptar amb la presència de Natàlia Martínez, directora d'Aliances i Comunicació de la Fundació Hàbitat 3. Aquesta entitat destaca per impulsar aliances estratègiques entre ajuntaments, organitzacions socials i altres sectors claus. Benvinguda al programa. Moltes gràcies per convidar-me. Hola, Natàlia. Molt contenta d'estar aquí. Mira, per començar ens agradaria saber quin és l'objectiu de la Fundació. Doncs la Fundació vol garantir el dret a l'habitatge, vol fer efectiu el dret a l'habitatge de totes les persones, però especialment les persones en situació de vulnerabilitat. Per què creus que l'habitatge ha esdevingut un problema tan social, tan fort? Doncs perquè ens hem trobat en una situació en la que la demanda d'habitatge és molt alta i l'oferta d'habitatge és molt baixa. Seria una explicació una mica econòmica. En els darrers anys la població ha crescut molt. A Espanya entre el 18 i el 23 ha crescut de l'ordre d'1.650.000 persones. A Catalunya és una mica més de mig milió de persones. Per tant, això suposa una necessitat d'habitatges per les noves famílies, per les persones que venen, i el parc existent, sobretot el parc assequible i el parc de lloguer, no és suficient per absorbir aquesta demanda. Llavors ens trobem amb molta necessitat d'habitatge i llavors ara una mica el que passa, podem comparar per exemple amb moments com la segona part del segle passat, que també va haver uns moviments importants de població i també va fer falta molt habitatge. Es va fer una política de promoció d'habitatge de protecció. Aproximadament es van fer entre 6,5 milions i 7 milions d'habitatges de protecció oficial amb un parc d'uns 18.000 habitatges, o sigui que més d'un 30% era habitatge protegit, i allò va donar resposta a aquest augment de la demanda d'habitatge. La pena és que aquest habitatge era de venda i quan acabava la protecció anava al mercat. Llavors aquest habitatge va servir en el seu moment per donar habitatge a la gent que el necessitava. Jo, per exemple, vaig créixer amb un habitatge de protecció oficial, però ara no el tenim perquè està al mercat. I portem 20 anys que no hem fet aquesta política de generar habitatge i per tant ara ens trobem que estem en un moment que hauríem de fer l'habitatge que no hem fet en 20 anys. Una vegada ho hem comentat, que les estructures familiars també estan canviant, no? El nou format de família... També és veritat, això ja serien coses que fan que necessitem més habitatges, perquè cada vegada hi ha més habitatges unipersonals, cada vegada les famílies són més petites, cada vegada... Jo, per exemple, vaig créixer que la meva àvia vivia a casa, ara és menys habitual que 3 generacions estiguin, no? Necessitem com més lloc i el parc d'habitatge és el que és. I vosaltres com a fundació, com us posicioneu davant d'aquest problema? De fet, nosaltres vam néixer amb una altra crisi d'habitatge que va ser la crisi hipotecària, que va donar lloc a una situació d'emergència social molt rellevant perquè les execucions hipotecàries van donar lloc a un volum molt alt de desnonaments, de persones que perdien l'habitatge, i primer per l'impagament de les hipoteques i després per l'impagament dels lloguers. I al mateix temps nosaltres vam sorgir per iniciativa de la taula del tercer sector social de Catalunya. Les entitats socials que treballen i que acompanyen a persones en situació de vulnerabilitat de diversos àmbits van començar a veure que transversalment totes les entitats necessitaven habitatge per poder dur a terme els seus projectes d'inclusió. Llavors Hàbitat 3 va néixer per donar resposta a aquesta necessitat d'habitatge de les entitats socials, per obtenir i gestionar habitatge i posar-ho a disposició d'altres entitats del tercer sector, ser una mica com la immobiliària del tercer sector, i al mateix temps per oferir una resposta des del tercer sector, ser una eina al servei de les administracions públiques. Comentes que doneu habitatge, aneu enfocats a les persones amb vulnerabilitat. A qui seria exactament? Doncs mira, sobretot el gruix de les persones que viuen als nostres habitatges és o perquè tenim un acord amb un ajuntament, que en aquests moments treballem amb 22 administracions locals, que és el propi Ajuntament a través de la mesa d'emergències o de serveis socials qui decideix, qui té uns processos per adjudicar els habitatges, i són persones que han perdut l'habitatge. Llavors aquestes persones nosaltres els hi fem un contracte de lloguer, nosaltres o hem llogat el pis o l'hem comprat i fem un contracte de lloguer a aquestes persones que ens proposa l'Ajuntament, i aquestes persones paguen en funció dels seus ingressos, paguen un percentatge dels seus ingressos. És a dir, que si entren en una situació més vulnerable pagaran poquet, però si la situació millora... Va millorant, pagaran més. De fet, hi ha una part d'aquestes persones que ja podrien sortir d'aquests programes d'emergència, el problema és que no hi ha
habitatges prou assequibles com perquè puguin... Perquè els contractes que feu amb la gent que hi va viure són de llarg... Bueno, són contractes en principi de 3 anys, però són renovables mentre... Aquest programa, que va néixer a Barcelona i que ara està a més municipis, bàsicament el que va intentar és aconseguir habitatge per a aquestes persones que estaven en situació d'emergència i que el parc municipal no era suficient per poder-les atendre. Llavors era una manera de mobilitzar un parc d'habitatge buit, de pisos que no s'estaven utilitzant, perquè no estaven en condicions, llavors s'ajudava a fer la rehabilitació, perquè els propietaris eren persones que no eren propietaris de lloguer, sinó que eren propietaris d'un pis, i llavors els hi vam posar molt fàcil perquè el poguessin llogar amb garanties. I després l'altra part important de persones que viuen als nostres habitatges són persones que estan acompanyades per una entitat social. Aleshores aquí hi ha una varietat de projectes molt interessant, perquè hi ha des de projectes d'acollida de persones, per exemple, de dones que han patit violència. Imagino que teniu una alta demanda. Tenim una alta demanda, el que passa que nosaltres no atenem demandes concretes de persones concretes, sinó que sempre treballem o amb entitats socials o amb ajuntaments, perquè el que no volíem nosaltres quan vam néixer era ser un altre lloc on la gent s'apuntava per trobar un pis. O sigui que el protocol sempre és mitjançant els ajuntaments. I les entitats socials. Són els nostres socis perquè són els que coneixen la necessitat i els que tenen mecanismes d'adjudicació. Us ve la gent filtrada. No és que ens vingui filtrada, ens ve proposada. El nostre client és l'entitat social o l'Ajuntament. I és l'entitat social o l'Ajuntament qui decideix qui seran les persones que viuran als pisos. Actualment sabries quants pisos teniu llogats? Tenim de l'ordre d'uns 1.300 habitatges, això canvia mensualment, i de l'ordre de 3.560 persones vivint en 10 anys. I com estan evolucionant aquests objectius, aliances entre ajuntaments i entitats? Com està funcionant aquesta situació? Doncs està funcionant bé. Ara ens estem trobant que tant de bo poguéssim disposar, de fet el nostre gran objectiu és disposar de contra més habitatges millor, perquè estem tenint moltes demandes de diferents ajuntaments. Nosaltres els habitatges els aconseguim, com dèiem, els aconseguim perquè els lloguem a propietaris particulars, perquè els comprem, i això després ho podem comentar respecte a quines polítiques afavoreixen l'habitatge. Doncs en aquest cas la Generalitat va articular un sistema de crèdits a les entitats socials, perquè uns crèdits en molt bones condicions perquè puguem comprar, i són uns pisos que d'aquí 90 anys seran de la Generalitat. Clar, perquè això podem aclarir-ho, Natàlia, perquè molta gent a vegades pensa, clar, s'estan enriquint, estan ampliant el seu capital i el seu patrimoni. Això què passarà? Explica-ho una mica, perquè la gent entengui que al final tot això té un retorn a la societat. Exacte. Les fundacions són una forma d'entitat sense ànim de lucre, no hi ha uns socis al darrere que reparteixen uns beneficis a final d'any, sinó que és una entitat que compromet uns recursos, els que té quan comença, que en el nostre cas eren molt poquets, i els que va generant al llarg del temps, a una missió. En aquest cas per nosaltres, el fer efectiu el dret a l'habitatge, sobretot de les persones en situació de vulnerabilitat. I nosaltres això sempre els nostres recursos sempre els hem de destinar. Les fundacions, en el cas que arribi un moment que es desfacin, no repartiran el capital entre els patrons, sinó que hauran de destinar aquest capital o a una altra fundació o a un altre projecte amb aquest mateix objectiu social. I l'altra cosa rellevant de les fundacions és que, com a mínim, el 80% del marge que generen s'ha de reinvertir. Llavors, l'avantatge de les fundacions és que amb una mica d'empenta que se'ls doni al principi, per exemple, aquests crèdits favorables que fa la Generalitat, farà que en el moment que nosaltres acabem de pagar aquests pisos, el retorn que tinguem el reinvertirem en més pisos. És a dir, és una manera de garantir que aquest no lucre, aquesta manera de funcionar que no genera uns beneficis que es reparteixen, en el fons s'estan reinvertint i tornant a dedicar. Al final tot s'inverteix per la mateixa causa, en la mateixa missió, que és la raó de ser de la fundació. Gràcies per aclarir-ho, perquè a vegades és que és molt dius fundació i a més amb l'estil així de lloguer de pisos, immobiliària, i pot donar a pensar a vegades que hi ha algú darrere enriquint-se de tot aquest. L'altra cosa que és rellevant a les fundacions, evidentment les persones que hi treballem i que treballem jornades de treball normal, cobrem, però per exemple el patronat de les fundacions, de la nostra i de qualsevol altra fundació, són persones voluntàries, des de la presidenta que dedica un munt d'hores fins als patrons, són persones que això ho fan voluntàriament. Tant la Cuca com jo, amb una altra part de la nostra vida, som patrones de fundacions i sabem
que el que fem és destinar un temps de manera voluntària. Òbviament, els tècnics i les persones que treballem en una fundació tenim uns sous, però el rellevant és això, que no podem, quan eventualment si la fundació deixés d'existir no pot repartir el patrimoni, i l'altra cosa és que més del 80% es reinverteix. I que els pisos que esteu comprant acabaran sent un entrecop per la... Els que estem comprant amb aquests crèdits de la Generalitat acabaran revertint a la Generalitat d'aquí 90 anys, i un altre model que estem tenint ara, que hem començat a treballar des de fa temps però s'ha començat a materialitzar aquest any 2024, és la promoció de pisos i abans parlàvem de les aliances i de la importància de les aliances. Els ajuntaments disposen de sòl, el posen a disposició de les fundacions, nosaltres fem una promoció d'habitatges i aquest sòl el tenim durant 75 anys i també d'aquí 75 anys aquests habitatges... Són com permutes, no? Bueno, seria el dret d'utilitzar aquest sòl per fer habitatge social a canvi que la fundació és la que inverteix els diners i també a través de préstecs i a través d'ajuts, perquè el que passa amb l'habitatge social, quan dèiem abans que hi ha molta demanda i molt poca oferta, l'habitatge és molt car. L'habitatge val molts diners. I construir també és molt car. Tant comprar-ho com construir-ho. Per tant, el mercat en el que se li ha deixat durant aquests últims 20 anys la capacitat de posar a disposició de la societat un bé de primera necessitat, el mercat només pot funcionar amb uns retorns molt alts. Quan estem parlant de persones que tenen uns ingressos de 700 euros i que potser estan pagant un lloguer de 200 o 220, això el mercat no ho pot fer, perquè és impossible fer un pis que el lloguer de 200 euros compensi la inversió necessària. Llavors, només es pot fer amb la conjunció de diferents actors. Perquè els preus que hi ha actualment al mercat de pisos, creus que es regularan d'alguna manera amb el temps? Els preus es poden regular en el mig termini, els preus es poden regular afavorint projectes de promoció diguéssim a preus protegits. El que passa és que, el que dèiem, si tenim en compte que construir i mantenir edificis és molt car, perquè això surti rentable, els preus tenen que ser molt alts. I després també hi ha processos especulatius en els que ens trobem, propietaris que tenen un edifici que no els hi estan sortint els números, que el venen, aleshores qui el compra vol treure una rendibilitat més alta i en comptes de fer lloguer normal fa lloguer turístic. Fa uns anys era una mica el negoci ideal. O lloguer de temporada. Aleshores, l'invertir en habitatge per poder llogar a llarg termini a preus moderats es pot fer quan són inversors que volen una rendibilitat mitja o que volen, a més d'aquesta rendibilitat econòmica, realment el que volen també és un impacte social. Si el que es fa és invertir per obtenir el màxim rendiment, doncs evidentment els preus pugen i sobretot pugen en una situació en la que hi ha molt poc habitatge, perquè al final del dia, si hi hagués molt habitatge i tu anessis a un barri i tinguessis 4 pisos a preu moderat i un caríssim, aquest caríssim hauria d'acabar baixant el preu, perquè si no... Ningú llogaria. Parlem de la demanda i l'oferta. Exacte, parlem de la demanda i l'oferta, sobretot. I quin és el següent pas per trencar aquest problema social que és el tema de la vivenda? Bueno, a mi m'agrada parlar... Nosaltres vivim en una societat en la que donem per sentat que hi ha algunes coses que formen part de l'estat del benestar, com l'educació, com la sanitat, i som molt conscients que són serveis que tenen un cost important, però que en canvi els ciutadans no el paguem o paguem una part petita. Quan nosaltres anem al metge, quan anem a l'hospital, pensem en països com els Estats Units, que una persona té un tractament mèdic i no el pot pagar i s'acaba perdent el pis i ens sembla que és una bogeria, perquè aquí donem per sentat que la sanitat és universal. Doncs hem d'entendre l'habitatge, i potser això és una cosa una mica filosòfica, de debò com una altra pota de l'estat del benestar, i hem d'entendre que el servei públic, igual que fa sanitat i fa educació, doncs també ha de contribuir a fer habitatge, perquè el cost de l'habitatge també és un cost que les famílies no poden assumir. L'altra cosa és que necessitem un consens tant polític com social
a llarg termini en temes d'habitatge. O sigui, hem de tenir un pla com a societat, com a país, i ara s'està treballant en aquest sentit, i l'habitatge ha de deixar de ser una arma política, perquè ha d'anar, l'estratègia de l'habitatge ha d'anar molt més enllà d'un mandat. Per tant, el que no podem estar fent és anar endavant i endarrere. I l'altra cosa que jo crec que és molt rellevant és aquesta idea de que cap dels actors no ho pot fer sol. O sigui, entenem que si la Constitució i l'Estatut diuen que el dret a l'habitatge és un dret de totes les persones, doncs evidentment els poders públics tenen la responsabilitat de garantir que totes les persones puguin accedir a un habitatge, però és molt difícil que ho puguin fer sols. Llavors s'han de produir aquests projectes i aquestes estratègies compartides entre l'administració a tots els nivells, perquè tenim molts nivells d'administració. I tenint en compte que els polítics actuals estaran fent una cosa per a lo millor d'aquí 3 o 4 candidatures, que és a lo millor el que costa, perquè és un problema que necessitem solucionar-ho. És un tema de governança. Ara hem de fer un pla de xoc. Perquè hem de fer, en 4 o 5 anys, hem de fer els deures del que no hem fet en els darrers 20 anys. Però si un polític actual fa una inversió molt, molt gran en la que la població no veu retorn, doncs tampoc no vol... Bueno, jo crec que com a societat hem d'aprendre a establir mecanismes de governança i per això jo crec que és important un diàleg no només polític, sinó també social. I d'aquí la importància també de la unió de tots els actors que comentàvem, de diferents actors que puguin intervenir, que puguin entendre i aportar la seva experiència. Sí, de fet, si mirem a altres països, i això també és un element que volia comentar, i enllaçant amb el que dèiem de les entitats sense ànim de lucre, a una bona part dels països del nostre entorn, els països nòrdics, els Països Baixos, el Regne Unit, a Irlanda, tenen parcs d'habitatge social de lloguer molt rellevants i amb una bona part estan gestionats per entitats sense ànim de lucre o de lucre limitat. Llavors, per lo que dèiem, perquè com que aquestes entitats estem obligades a reinvertir en el projecte i en la missió, el nostre resultat, afavorir i enfortir el sector de la provisió d'habitatge des del no lucre, paga a llarg termini, a la societat li paga, perquè aquests ajuts que s'estan donant a aquestes entitats, a la llarga el que fan és que aquestes entitats multipliquin. Per tant, aquesta és una de les estratègies de col·laboració entre el sector públic i el sector del tercer sector, i una part del sector privat que també té aquesta voluntat de... Doncs, Natàlia, ens quedem amb aquesta necessitat d'unió, de força, amb tractament de xoc. M'ha agradat molt això, que ho tinc en compte els polítics, que ho necessitem ja. Sí, i ara s'està treballant en aquest sentit. I treballar a llarg plaç, també. Tenir una mirada a llarg termini. Agrair-te la teva presència avui al programa, la teva experiència, la teva inspiració, i continuarem estant en contacte perquè esteu fent una gran feina. Seguirem parlant. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Continuem el programa? Continuem, anem a un petit anunci i tornem amb les seccions. Coalsi, el teu aliat pel lloguer de plataformes de feines en alçada. Manipuladors telescòpics de 6 fins a 19 metres i giratoris de 21 fins a 25 metres. Braços articulats elèctrics i dièsel de 12 metres fins a 40. Tisores elèctriques i dièsel de 5 fins a 19 metres. Carretons elèctrics, dièsel i 4x4 de 2.500 a 5.000 quilograms. Lloguer de tota classe de maquinària per construcció, esdeveniments, logística i projectes audiovisuals. Coalsi, working hard. Ja fa uns quants anys que a l'hora de cercar feina fem servir internet de manera habitual. Portals i aplicacions de recerca de feina com LinkedIn, fins i tot ofertes a través de les xarxes socials. Avui, per això, està amb nosaltres Germà Bustamante, periodista especialitat en ciberseguretat. Benvingut a la PropTeu. Bona nit, Cuca, com estem? Què tal? Com podem trobar una oferta de feina fraudulenta? A veure, n'hi ha moltes ofertes fraudulentes. Llavors, el que hem de tenir en compte, o la prèvia que hem de tenir en compte és analitzar això que ens arriba. És a dir, quan ens arriba una oferta de feina que no en requereix gaire formació, que té un salari molt elevat, doncs tot això ens ha de fer sospitar en primer lloc.
Posteriorment, hi ha molta tendència darrerament a parlar de Facebook, de parlar d'Amazon, de parlar en nom de grans empreses tecnològiques que ens ofereixen salaris espectaculars, feines des de casa sense haver-nos de moure per res, i això també és una qüestió que ens ha de fer sospitar. En aquestes imatges que podem anar veient són exemples reals, extrets de la vida real, en els quals hi ha ofertes suposadament reals, però que en realitat allà al darrere no hi ha absolutament res. I un altre element que ens ha de fer sospitar sí o sí és quan ens demanen que fem un pagament per avançat. I després al final veurem un cas real. Evidentment, quan anem a buscar feina, l'última cosa que ens haurien de demanar és que posem els diners de la nostra butxaca. I una altra qüestió molt important és el fet que una oferta de feina a la qual nosaltres no hem aplicat i de cop i volta apareix del no-res, home, a veure, o som molt bons. Que això, de fet, està passant molt últimament, que ens arriben molts missatges d'alguna empresa de recursos humans que tu dius, però si no... De fet, l'altre dia la meva sogra, que ja està jubilada fa molts anys, diu: m'ha arribat una oferta de feina a través d'una empresa de recursos humans. Clar, això ja ens ha de crear una alerta màxima. Això ens ha de crear una alerta màxima, i a partir d'aquí hem de tallar qualsevol tipus de comunicació. De fet, i és una cosa... Vols dir que hem de bloquejar el telèfon? Hem de bloquejar el telèfon, hem de no seguir la conversa, evidentment, vull dir, és tallar qualsevol tipus de comunicació que puguem establir amb aquesta persona. Penseu que les xarxes socials, que estan molt bé, que tots en gaudim molt, que expliquem les nostres vides, però clar, són una font inesgotable de continguts o de material perquè això que se'n diuen els ciberdelinqüents agafin combustible per després perpetrar experiències com aquesta. I què hem de fer nosaltres? Perquè moltes vegades també ens trobem que no som molt tecnològics o no sabem com, en el cas aquest que t'he comentat, la primera idea seria bloquejar, però què hem de fer? A veure, el que hem de fer, la primera consigna és, primer, descobrir si aquesta oferta de feina és real o no és real. Com ho podem comprovar? Doncs d'una manera molt senzilla. Si ens ha contactat una empresa N, o en nom d'una empresa N, doncs intentem esbrinar a través dels canals habituals si aquesta empresa N existeix, si té un procés de selecció obert, si està ubicada a l'estat espanyol o no està ubicada a l'estat espanyol, és a dir, fer una miqueta de recerca per esbrinar si realment allò pot ser real o no. Si no és real, doncs hauríem de començar ja a sospitar. En segona instància, si ens comencen a demanar moltes dades personals, no, escolta, per fer una entrevista necessitem tota la teva documentació, números de... O sigui, no donar dades a través del WhatsApp, no? Per exemple, seria una altra. Per exemple, evidentment. I una cosa que s'ha posat molt de moda darrerament, i sortim una miqueta del guió, són totes aquestes trucades o missatges de veu que reps de telèfons desconeguts, que no tens a la teva agenda, però que són ofertes de feina o que són suposades ofertes de feina, les quals has de respondre perquè et posin a la seva base de dades i tal. Tot això són enganyifes, són com les trucades comercials, per dir-ho així, però amb una intencionalitat al darrere que és, bàsicament, és una intencionalitat purament econòmica, de robar els nostres diners. La delinqüència està canviant, perquè de fet ara ja això d'atracar, les botigues ja no tenen diners, o sigui, la forma de delinqüència està canviant. Pensa una cosa molt senzilla. Què fa més mal ara mateix? Que et robin la cartera o que et robin el mòbil? I aquesta pregunta és una pregunta que ens la podem fer tots, i segurament tindrem molta més angoixa si ens roben el telèfon mòbil que no pas si ens roben la cartera. Perquè sí, a la cartera hi ha tota la documentació, però diners en efectiu solem portar-ne més aviat poc.
I en canvi ens roben un telèfon i més enllà de que el telèfon valgui 150 o 800 euros, més enllà de tot això hi ha una qüestió de tot el que hi ha allà dins d'un telèfon. Clar, però tenen les nostres dades, tenen moltes vegades les contrasenyes, ho tenen tot. O sigui, ens podrien suplantar la identitat d'una manera vertiginosa, no? Aquesta és un dels grans ciberdelictes, la suplantació d'identitat, i ja no només de comptes de xarxes socials, de grans personatges públics, que també passa, sinó de gent del montón, per entendre'ns. Vull dir, pensa que actualment, amb dades de l'any 2024, el negoci de la ciberdelinqüència, és a dir, tot el que envolta la delinqüència en això que diem internet, recapta més quartos que el narcotràfic. I amb això ja ho tenim. Molt alerta. De fet, estem tan alerta que moltes vegades diem no, a mi això no em passarà perquè jo ja estic prevenida, no tal. I de fet, caiem una altra vegada en un altre fraude. Exacte. Això, com podem mostrar avui als espectadors per dir-los no, que això li passa a qualsevol persona del carrer? Mira, hi ha un cas real que puc explicar ara molt ràpidament. És el cas d'una bona persona que es va refiar d'una oferta de feina que li va arribar a través de WhatsApp. I era una empresa de creuers dels Estats Units que li oferia feina en un creuer per estar d'atenció al públic, etc., treballar durant uns mesos en un creuer. Què va passar? Doncs que ell va continuar, va seguir la veta, i aquí li van demanar un primer pagament de 500 euros per qüestions de tràmits burocràtics, etc. I aquesta persona va pagar aquests 500 euros. Li van enviar una suposada documentació, etc., i li demanaven uns 250 euros extras més per una assegurança de vida pel període de treball, que també va pagar. Què va passar? Doncs ja us podeu imaginar què va passar. Que ni l'oferta existia, ni l'empresa existia, ni el creuer existia. Per tant, això és un cas real que es pot veure al portal INCIBE de l'estat espanyol i que posa de manifest precisament això, la bona fe de les persones, la desesperació, per dir-ho d'alguna manera, de les persones a l'hora de buscar feina, però també la mala fe dels que hi ha al darrere buscant el rendiment econòmic. Per tant, quan ens passa una cosa d'aquestes, si ens hem saltat el primer pas de la prevenció i de la precaució, evidentment tot això s'ha de notificar, s'ha de portar... Això t'anava a dir, que el primer que hem de fer quan ens passa alguna cosa així és anar a denunciar, no? És anar-ho a denunciar. Que la denúncia trigarà a prosperar, que segurament hi haurà una part que no podrem recuperar els diners que hem invertit o el mal tràngol que ens han fet passar, sí, però és molt important que aquest tipus de delictes els comencem a normalitzar. Perquè moltes vegades ens els quedem de portes endins per aquella sensació de vergonya. Ostres, com pot ser que m'hagi passat això a mi? Però mira que he estat ruc, mira que he estat beneit. No, aquestes coses s'han d'explicar. I si ens hem saltat la prevenció, si ens hem saltat aquests elements de precaució que ens haurien de fer sospitar, el següent pas, si ja tenim els peus a dins de la galleda, és intentar reportar-ho i que més enllà de fer, diguéssim, d'engreixar les estadístiques, com a mínim intentar superar o intentar recuperar tot allò que ens han... Sí, en conclusió, visibilitzar-los perquè no li passi al nostre veí o altres persones que puguin caure en aquests fraudes. Germà, vindràs un altre dia perquè el tema de ciberseguretat crec que ens donarà molts temes a partir del present. Ens pot donar molts temes perquè és una cosa tan quotidiana com aquest element que portem aquí, que és un telèfon mòbil i que pot ser una cosa meravellosa i espectacular, però també es pot convertir en un element de risc. Doncs moltes gràcies per estar avui aquí. I vosaltres no marxeu, que continuem amb les nostres accions. I comencem avui una secció molt especial perquè connectarem amb el nostre company Sergi Vancells perquè està a Múnich repartint uns premis de peluqueria. Sergi,
Benvingut Què tal? al programa. Com anem? Doncs mira, estic en el centre, en el cor de Múnich, que és a la Marienplatz, a Alemanya, que hem arribat aquest matí i han donat un premi de perruqueria i continuem, perquè el que estem fent són els International Hairdressing Awards, que anem cada dia en un lloc diferent. I de què es tracten aquests premis? Doncs això són els Premis Internacionals de Perruqueria, que ja és la 7ª edició. La seu d'aquests premis és a Espanya, i jo faig ambaixador global dels premis perquè treballo en el món de la comunicació de la perruqueria i cada dia el que estem fent és anar a diferents ciutats del món anunciant quins seran els guanyadors d'aquesta edició. Hi ha 8 diferents categories, imagina't. Ahir vam estar a Londres, avui estem a Múnich, Alemanya, i demà estarem en un altre lloc que encara no puc dir. Perquè el destí és totalment secret. Exacte, hi ha uns finalistes i nosaltres anunciem els finalistes fa un mes i els direm que cada dia estarem anunciant aquest premi en concret. Avui anunciàvem l'influencer de l'any dintre del món de la perruqueria. Aleshores, aquests finalistes han de dir-nos a quin lloc estaran aquest dia i a aquesta hora i podem aparèixer a diferents llocs. Podem aparèixer a Múnich, podem aparèixer a Londres, podem aparèixer a París, podem aparèixer a Los Angeles i és molt divertit. Entenc que els guanyadors no ho saben. No, no ho saben. Pot ser que hi apareguem. És una sorpresa. Potser que hi apareguem o potser que no. Ahir, per exemple, els finalistes estaven a Londres, estaven a Sydney, a Austràlia, i l'altre estava també a Anglaterra, però en el nord d'Anglaterra. Llavors ells estaven esperant-nos i només podíem aparèixer, òbviament, a un dels llocs. I per apuntar-se a guanyar aquests premis, qui pot participar d'aquests premis? Poden participar perruquers de tot el món, i llavors, com hi ha diferents categories, doncs el que han de presentar és una col·lecció fotogràfica. Ve, per exemple, de barberia, de perruqueria comercial, de perruqueria d'avantguàrdia, que li diem nosaltres, que són, diguéssim, com l'alta costura de la moda, però traspassada a la perruqueria. I llavors tenim premis especials, que són l'influencer de l'any, que és el perruquer que ho fa millor a les xarxes socials, i també tenim el Premi Llegenda de la perruqueria, que són a les llegendes del sector. Per donar-vos una idea, el primer Premi Llegenda li vam donar a en Lluís Junqueras, l'any 2019. D'aquí, aquest aquí a prop. Tu sempre dius que a Espanya hi ha els millors peluquers, no? És un referent del món de la peluqueria. Evidentment, evidentment. Aquí a Espanya hem tingut sempre perruquers top, que nosaltres, evidentment, coneixem tots, com el Lluís Junqueras, com el Cebado, com el Rafael Pagès, tots tres de Barcelona, que han sigut referents a nivell internacional i que els admiren a tot el món. Tu vas a Anglaterra, vas a Los Angeles, vas a Nova York i parles de Junqueras, per exemple, i tothom el recorda com el Dalí de la perruqueria. Tothom els coneix, no? Tenia aquest sentit creatiu, evidentment. Encara hi són, els salons de perruqueria Junqueras, però lamentablement ell ja fa un parell d'anys que ens va deixar. Tot i que la peluqueria ha avançat moltíssim també, no? Ara mateix és una experiència, no? Bueno, és una passada el que ha avançat. Ara et deia l'altre dia que estava a Bolònia, que era la gran fira mundial del món de la perruqueria, que hi havia llançaments i cap a on s'està anant és diguéssim, a la ultrapersonalització dels serveis en els salons. Vull dir que cada vegada els serveis estiguin més personalitzats a la persona i que els salons de perruqueria siguin espais de benestar en el qual, jo t'ho dic sempre, Lali, jo t'ho dic sempre, aneu a gaudir d'una experiència de bellesa, de benestar, de sentir-te bé amb tu mateixa. No s'ha de córrer, no has d'anar al saló, vinga, talli la punta i no em vaig. Al final et faré cas, Al final et faré cas, perquè jo vaig molt poc a la peluqueria i quan hi vaig és amb pressa. Jo t'ho dic sempre que has de disfrutar i avui en dia hi ha uns serveis a les perruqueries, per exemple, de hair spa, que et seuen amb una camilla tota estirada i et fan un tractament que et quedes, vamos, en el 7è cel, que diuen. Aquí hem d'anar-hi, Aquí hem d'anar-hi, Sergi. Jo te'n puc dir unes quantes que en podeu disfrutar molt. És un món que ha crescut moltíssim i que al final no és només bellesa exterior, sinó que canvien a les persones també per dintre, no? Tenim perruquers influencers, per exemple, que comparteixen vídeos a les xarxes, com el Víctor del Valle, que està a Sevilla i que és molt famós, que ha fet fortuna fent vídeos d'aquests. Divendres teníem una companya que ens va dir que les seves amigues havien anat a Sevilla expressament a aquesta peluqueria i que portaven mesos i mesos a la llista d'espera per poder ser pentinades, no? Per aquest noi. Jo, fixa't que jo conec perruquers. Aquest noi, per cert, que ja és grandet, ja no és tan noi, és de Barcelona, i se'n van anar a viure a Sevilla i allà s'ha fet una celebritat. Jo conec perruquers que ja tenen tot l'any reservat. És com l'alta cuina, no? Com parlar del celler de Can Roca o del Bulli. Jo vull reservar aquest any, ja no tenim taula. I t'has d'apuntar a una llista d'espera. Imagina't de què estem parlant.
I, per exemple, el que ha guanyat el premi del peluquer més influencer, a les xarxes socials, quants seguidors pot arribar a tenir com a peluquer? Bueno, hi ha gent que té des dels 2 milions que té el Víctor del Valle, hi ha perruquers diguéssim, per exemple, a Dubai, que tenen 8 milions, hi ha els perruquers de celebrities de Hollywood, doncs també tenen 3-4 milions, però també es fan virals els seus vídeos. El perruquer que li hem donat el Premi Win no és que en tingui molts, no arriba al milió de seguidors, però té vídeos que l'han vist 20-15 milions de persones, que s'ha compartit, doncs això, centenars de milers de vegades, i el que es tracta és de transformacions, de com entra la persona en el saló i com surten, i que els hi canvia la cara, que quasi ploren de felicitat de com els hi ha canviat la vida. També m'imagino que ara amb la intel·ligència artificial ens poden adaptar perfectament, que és el que millor ens quedaria, no? Exactament, aquest ha sigut un dels grans avançaments que s'està produint en el sector. En aquest sector hi ha molts altres, que és que gràcies a la intel·ligència artificial interpreten totes les teves dades. Ja no estem parlant de la qualitat del cabell, que també hi ha diguéssim, càmeres microscòpiques que al minut t'analitzen què és el millor pel teu cuir del cabell, per la teva pell del cabell, perquè quins són els tractaments que et van millor, sinó també que analitzen quina és la teva feina, quin és el teu entorn social i quin seria, diguéssim, el tall més adequat o el tractament pel teu cabell més adequat segons quina és la teva vida. I això és, en qüestió de dècimes de minut et fan aquesta assessoria a les perruqueries. Doncs jo crec que això ho necessitem tots, perquè sempre ens fem algun canvi de look i moltes vegades ens acabem arrepentint, no? Potser per falta de costum o el que sigui, de dir, ostres, ara m'agradaria tornar-lo a tenir llarg. Bueno, ja saps que els canvis de look a vegades es produeixen en moments complicats de la vida i llavors passes a fer un canvi de look dràstic, per, diguéssim, veure't tu mateixa d'una manera diferent i, diguéssim, que tancar la porta en aquesta etapa que has passat i ja, diguéssim, entrar en una nova etapa. Això ha passat a gent que se separa, a gent que canvia de feina després de molt de temps, canvia de look i ja es veu a si mateixa d'una manera totalment diferent. O sigui que el look exterior ajuda també a canviar interiorment. Això ho hem de fer. Doncs moltíssimes gràcies. On vas ara? Ens ho pots dir o no? No t'ho puc dir, però mira quin lloc més maco que estic avui, Això és a la Marienplatz. Avui estàs a un lloc preciós, Mira, el centre de Múnich és un lloc al·lucinant, o sigui que ara ja anem cap a l'aeroport, però primer ens farem una Weissbier, una cerveseta, disfrutarem. Entregareu algun altre premi avui? Avui no, perquè estem fent un per dia, vam començar el divendres passat i acabarem el dissabte que ve, 8 dies, 9 dies de viatge, perquè el diumenge va haver-hi un peron, però cada dia en un lloc diferent. Imagina't, acabarem d'avions... I agafant avions amunt i avall, que es preparin tots els nominats, que demà pot aparèixer el Sergi Vancells a donar-vos un premi. La veritat és que és superemocionant quan ens reben, és superemocionant, ja estan molt nerviosos per demà, o sigui que res. Vaig una mica amb el pentinat, que fa vent aquí Múnich. Doncs moltíssimes gràcies per haver-te connectat i res, seguim en contacte, ens veiem ben aviat. I fins aquí la secció d'avui. Nosaltres anem a un petit anunci i tornem amb el Freix. Avui tenim Freix de moda, un Freix molt especial. Encara no saps qui som? Som Géminis Mobles de Bany, especialistes en el teu bany. Fabriquem mobles de bany, plats de dutxa, mampara, aixetes, accessoris. T'esperem al nostre showroom, situat a Granollers amb 200 metres quadrats. No tardis, vine a veure'ns a Granollers i viu una Géminis experiència. Som Géminis, experts en banys. Avui parlem de dues grans cites del món de la moda, la 080, que es fa aquesta setmana a Barcelona, i la passarel·la italiana tardor-hivern 2025-2026. I, com no, tenim a Francesc Mercado amb nosaltres, que ens parlarà d'aquestes dues cites tan importants, ¿no? Benvingut al programa. Benvingut, Francesc. Buen día, buenos días a todas, buenos días a todos. Pues sí, vamos a hablar de estos dos acontecimientos tan importantes, que uno empiece hoy, otro se celebró hace un par de semanas, pero sí intentaremos poneros al día en todo lo que respecta a estos dos temas. Claro pues que sí, la 080, que és aquí a Barcelona. Comença just avui, Avui comença. Ha començat avui a la part del Sant Pau, el recinte modernista Sant Pau, i dura del 1 al 4 d'abril. Del 1 al 4 de abril. Bueno, ya sabéis que el 080 es una
una finalización de lo que era Gaudí en Barcelona, que desapareció con el tiempo. Ya sabéis que Gaudí fue una de las pasarelas más importantes que se celebraba en Barcelona y en España, y que bueno, ha ido más o menos derivando hasta el 080, convirtiéndose más que en un espacio de moda, en un espacio cultural, ya que 24 diseñadores, tanto nacionales como internacionales como catalanes, pues forman parte de esta nueva forma de entender la moda de una manera circular y sostenible, que el Departamento de la Generalitat de Cultura ha querido fortalecer y darle una nueva visión a la moda, que me parece muy interesante, esa oportunidad a jóvenes diseñadores y otra forma de entender la moda que dista mucho de lo que seguiremos hablando, que era la moda italiana. Tots aquests dissenyadors que formaran part de la 080, com estan seleccionats? Pot apuntar-s'hi qui vol? És gent que comença o gent experimentada? ¿Qui serían? Hay de todo, hay de todo. Evidentemente son diseñadores consagrados que evidentemente año tras año participan en esta pasarela. Otros son jóvenes que presentan su proyecto a la Generalitat de Cultura y bueno, de una manera no solamente hay que presentar buenas... alguns, no? Podem veure... Exacto, son todos los diseñadores, como veis, son diseñadores jóvenes, son diseñadores con una trayectoria, alguno de ellos consolidada, pero sobre todo no solamente se evalúa el diseño, sino que tenga una moda sostenible, una moda circular y muy respetuosa con el medio ambiente. Es otra forma de entender la moda. Yo creo que la moda está evolucionando, que ya veréis que en Italia también están muy vinculados a esta forma de hacer la moda, a una moda sostenible, y que no solamente deben de pasar esos cánones de realmente diseñadores que tenen. I molta diversitat, perquè de fet, te'n recordes l'any passat que vam estar? L'any passat vam anar-hi... A la passarel·la de l'Òscar León, sí. I vam trobar, ens va cridar molt l'atenció la diversitat i fins i tot d'edat. Así es, así es. Hi havia gent de totes les edats desfilant. Bueno, ya la moda ha cambiado mucho, ya la moda en la cual solo podíamos ver a jóvenes de entre 15 y 18 años haciendo modelos, tanto ellas como ellos, ha cambiado mucho. Piensa que el consumidor hoy es mucho más exigente y quiere una moda más real. Se acabó esa moda donde las cinturas de talla 34 era lo que veíamos en una pasarela. Gracias al consumo, ya que la gente busca la realidad, la moda ha cambiado y la pasarela ha cambiado y es mucho más diversa y mucho más real. Yo creo que es importante que la moda pase de ser un consumo para una pequeña minoría para que sea una gran minoría y una verdad. I que t'hi pots sentir identificat, no? Perquè veus gent amb canes, no? Que pot ser molt, molt guapa, però és la realitat de la que totes les persones ens podem identificar. Y las tallas también han cambiado mucho. Pero sobre todo, de verdad, que lo que vais a ver tanto en el 080 como en todas las pasarelas internacionales ha cambiado muchísimo la cultura del consumo, ha cambiado muchísimo la cultura de la sostenibilidad, de la moda circular, de reciclar prendas o telas de otras colecciones y sobre todo la fabricación muy exacta de prendas para que los stocks sean muy controlados y desde luego pues el consumo sea muy sostenible y muy respetuoso. Ha cambiado muchísimo. O sigui, no es premia només la creativitat, o sigui, ja comença a tenir molt més ingredients, no? Quan els hi pot costar als dissenyadors en temps preparar una desfilada com aquesta? Bueno, depende. Pensar que hablar de los diseñadores que participan en este 080 posiblemente sea la única pasarela que hacen en todo el año, ¿no? Luego pueden hacer pasarelas pequeñas pues a nivel un poco más comarcal, pero pensar que los diseñadores internacionales, por ejemplo, de lo que hablamos en Italia, ha habido diseñadores que han estado en Nueva York, en París, en Madrid, en Milán, lógicamente es un costo en cuanto a tiempo, sobre todo si no presentan las mismas colecciones, muy elevado, y en cuanto a costos muy elevados. Si hablamos del 080, posiblemente los costos sean mucho más Ara faré una pregunta a nivell d'usuari total, però la gent que veu les desfilades des de casa seva o mira les revistes, la roba que es porta en aquests desfiles no és roba que després et puguis posar per al dia a dia. No creas, no creas. Piensa que... Però en general... Jo crec que cada cop més, No, piensa que no solamente eso, sino que ahora ya puedes comprar muchos de los diseños que están en la pasarela, ya se pueden comprar al día siguiente directamente con la colección. Evidentemente, lo que acabas de decir tú es verdad, hemos vivido mucho tiempo con esas prendas que estaban cosidas, estaban cosidas encima del cuerpo de la modelo, que prácticamente luego era invendible. O molt extravagants, que a vegades ni elles les poden defensar. Te quedarías asombrada porque muchos de los diseñadores que presentan colecciones o esa roba feta de taps, que està molt bé, d'imatge, però clar, tu l'endemà no aniràs amb roba de taps pel carrer. Piensa que muchos de los eventos que vemos de música, de los Oscars, muchos vestuarios están
están hechos, como os digo, encima de la actriz, de la cantante que en ese momento va a desfilar y prácticamente es de un uso nada más. Existen muchos tipos de formas de pasarela, pero las pasarelas a las cuales estamos viendo, la ropa que cada día sube una pasarela es una moda más real, ¿eh? Os garantizo que muchas de las colecciones que vemos son ropa que vamos a ver en la calle exactamente igual. Todo lo que hemos visto en Italia es moda muy llevadera, evidentemente. Claro que hay cosas... ¿Qué hem vist a Itàlia? Explica'ns una miqueta. ¿Quines tendències ven? Bueno, realmente ha cambiado muchísimo, todo está cambiando. Hemos pasado 2-3 años donde el color era algo normal y ahora un americano azul, el naranja, el verde, el amarillo. Hemos pasado a un monocolor, ¿no? A unos estilos donde la armonía del color solo es una y donde la moda es mucho más real y que está aquí los años 90, que están aquí las sombreras y que está aquí la ropa ancha, el oversize. Tornen les ombreres? Brutal. No, tornen no, ja estan aquí. Ja estan aquí, vaig tard. Jo vaig portar l'altre dia una americana amb ombreres i em sentia molt rara. Em recordava quan jo era adolescent que ens posàvem aquelles ombreres tan grans. Això es torna a portar. Tot, bueno, ya está aquí. Ya hemos visto esta primera verano muchos estilos así, donde I la estamos gent mucho prioritza marcados. la moda o prioritza el que afavoreix més? Perquè, clar, les ombreres no quedaran bé tothom. Bueno, yo siempre digo que la moda hay que encajarla en el estilo de cada uno. Evidentemente no a todos nos queda bien todos, pero no obstante hay muchos tipos de moda. Ya Francesc, estic veient aquí desfilada d'Itàlia, molt queer, ¿no? El cuero ha sido un tejido, sobre todo los tejidos han tomado una parte muy importante en la pasarela. Los tejidos vienen a ser algo muy importante porque quieren dar una sensación de salud, pero que el cuero y los abrigos largos, sobre todo el cuero... Però això és sintètic, entenc, no? Perquè lo de la pell a vegades bueno, una mica... evidentemente no solamente eso, sino muchas prendas, muchas telas hoy son sintéticas. La inteligencia artificial forma parte muy importante de todas estas cosas. Imaginaos que la inteligencia artificial, cuando hablamos de diseño, pues pensamos que no es así, que no, que los creativos son los diseños. Pues no, la inteligencia artificial también suma muchas creativas, mira muchas tendencias y sugiere cosas. El cuero, como me has preguntado antes, ha sido una tendencia que ha estado muy en alza temporada tras temporada, pero os garantizo que el otoño-invierno 25-26 el cuero va a ser algo ineludible para cualquiera de nosotros, con lo cual seguro que más de uno... Avui vaig bé, avui vaig bé. Ya tenemos alguna prenda, sobre todo siempre hay que intentar, yo siempre digo que cuando cambiamos de una temporada a otra, de una colección a otra, siempre hay que intentar buscar en el armario esas prendas que podemos volver a reutilizar, porque la moda cambia, hay matices que los hacen diferentes de una a otra, pero el cuero es llevable hace muchísimo tiempo. No estoy diciendo algo que no conozca todos nuestros oyentes. Al final és com un bàsic, no? Tenir algo de cuero. Es muy importante. Yo creo que el cuero es algo tanto para vosotras, los hombres quizá no tanto. Parlem de tendències, però quina importància té el fons d'armari, eh? Bueno, això un altre dia que vinguis tenim que comentar les prendes que el fondo de armario es muy importante y hay que aprovechar siempre las rebajas para llenarlo. Sí. Siempre las rebajas están indicadas de manera inteligente para poder ese fondo de armario ver esas prendas básicas que las vamos a utilizar siempre, poder volver a reconstruir, a rellenarlas y sobre todo siempre aconsejo que en la moda hay que ser muy inteligente, muy sostenible, pensar que para hacer un pantalón tejano se utilizan 500 litros de agua, con lo cual hay que ser muy inteligente en la forma de comprar y hay que estar a la moda, porque sí, la moda hay que estarlo, al que nos gusta estar siempre actualizados. O sigui, tu apostes més per anar a la moda o a un estil clàssic? Bueno, yo creo que cada uno tiene que tener el día que necesita. Yo creo que en algún momento todos tenemos un cóctel donde podemos ir de manera clásica y también tenemos un día guerrero donde nos gusta demostrar nuestra masculinidad o nuestra feminidad. Yo creo que los estilos... Es anar combinant. Claro, yo creo que cada día, exacto, cada día debes de buscar lo que tú en armonía te vaya bien. Hoy pensar que, por ejemplo, lo que hemos visto en Italia, hemos visto muchos trajes de sastrería para ellas y para ellos que pueden utilizarse para ir a trabajar a la oficina o para un cóctel el viernes por la noche. Cada vez más la forma de vestir va en función de tu estilo de vida y cómo te levantes hoy. Cada vez más la ropa deportiva está al uso, los zapatos están desapareciendo. Aquest dematí, abans de venir, escoltava uns vídeos que deien que ara la gent per anar al gimnàs, el gimnàs ja és una moda, que la gent s'arregla, es maquilla, las prendas que hay para el però gimnasio. les prendes parlaven justament de la moda per fer esport.
pensar que cada vez Que abans más. per fer esport et posaves l'ovell ja, que ja no... Ara Ara ja no, Pensar que hasta para ir a la playa tú te pones tu bikini, tu bañador y luego los aderezos para ir al chiringuito de moda, porque ya hoy la gente disfruta más del día que la noche. La moda está en muchos espacios, sin darnos cuenta tenemos nuestro estilo para ir al gimnasio, nuestro estilo para ir a la playa, nuestro estilo para ir a la oficina, nuestro estilo para ir al cóctel con los compañeros de la oficina, el domingo, el espacio. Evidentemente cada vez más el público tiene muchísima más información y sabe elegir su estilo. Y hoy hablar de moda, hoy hablar de la pasarela de Italia hace 20 años para atrás era para un público muy restringido. Pues hoy, debido a internet, estamos actualizados. Podemos ver lo que se va a ver en el otoño, invierno 25-26. Estamos en la primavera pràcticament. Francesc, ens quedem al 2025-26, que ja ens sembla lluny. Gràcies per haver estat avui, perquè sé que aquesta tarda marxes cap a Canàries, Cap a Canàries, una altra vegada. Avui comencem 080, que els nostres espectadors estiguin al tanto. Avui a la tarda, Lola Casademunt a les 7. Perfecte. Sí, y Scorpio, també, una marca Avui és un gran dia, ¿no? S'estrena... Hoy es el día donde los grandes abren este 080, pero cualquiera de estos días que acontece, el 1, 2, 3 y 4, todos aquellos que estéis en Barcelona, os aconsejo que vayáis, porque vais a ver una moda diferente, una moda con un sello catalán, que creo que es importante. Marcas de proximitat. Pero llena de cultura, llena de buen consumo, respetuoso I amb un entorn molt bonic. I el lloc preciós. Barcelona es, yo pienso que hoy por hoy tenemos unos escenarios los mejores del mundo para presentar moda, y lo saben los diseñadores. A ver si nos ponemos al día y vuelve la fuerza con lo que estaba Gaudí, porque Barcelona tiene mucho que decir de moda. Ens quedem amb aquest Fresh Moda, Lali, i continuem amb el nostre Fresh. Continuem amb el Fresh. I comencem el Fresh amb notícia d'última hora, Cuca. Notícies d'última hora. Dani Alves absolt pel Tribunal Superior de Justícia, que anul·la la seva condemna a 4 anys i mig per violació. I ahir a la tarda, xarxes socials, Joana Sans anuncia que està embarassada. Sabem si és d'ell? La notícia és que és d'un òvul congelat, que està d'uns 3 mesos i mig, més o menys, i que ella ja tenia moltes ganes de ser mare fa molt temps. Saps que va perdre la seva mare fa 2 anys o així, i és filla única, no té germans, no té pares, es sentia... Això és el que explica ella en les seves xarxes. Es sent una mica com desolada i tenia molta necessitat de ser mare. Amb un òvul congelat, no? I no se sap el pare, no? No sabem fins ara com està el tema. No podem confirmar. S'ha llegit alguna revista per internet que posa que criarà el seu fill a la casa de Dani Alves que té a Barcelona. No posa res més, tampoc sabem si això serà així, perquè... Creiem que estan junts, per tot el que s'està veient, estan junts. Ella ahir a les seves xarxes va estar molt activa, va ensenyar el predictor, s'han vist algunes fotos amb el predictor. Ha comentat que serà una nena, o sigui que a partir d'aquí jo crec que continuarem parlant molt. I tot l'apollo que ella li ha donat durant tot aquest temps que ella ha estat a presó. Jo crec que aquesta ruptura va ser una mica fictícia, però això ja és una teoria meva personal, perquè per lo que veiem ells han continuat a estar junts, o sigui que no sabem... Doncs bueno, anirem fent el seguiment. Ja sabem que són molt escrupuloses a vegades amb segons quines notícies. És una notícia, la del Dani Alves, que està fent una mica de... removent comentaris a les xarxes, i jo crec que hem de ser curoses amb aquest tema. Sí, hi ha gent que està a favor, en contra, ara l'han absolt, no? De fet, hem de respectar també la víctima, que també no estarà passant el seu millor moment. Llavors, per això jo prefereixo mantenir-me una mica al marge, dir la notícia i continuar amb la nova parella de Risto Mejide. Aquí anàvem, Risto Mejide. De nuevo enamorado, però això què està passant? Però és un noi molt enamoradís, no? Jo crec que sí. A part ara amb una noia que té 37 anys, jo crec que aquest amor serà més madur ja, Sí, perquè la noia ja és més gran, no? Sí, sí. Però se segueixen portant molts anys, el que passa que ell també és més gran. És una noia que, de fet, es dedica professionalment, és especialitzada en IA, en intel·ligència artificial. De Barcelona. És de Barcelona, es diu Laia. Molt maca. Laia Grassi, molt guapa. Molt guapa. A més, intel·ligent, amb una professió, uns estudis, no? De fet, les mamarazzis van comentar durant aquests dies passats que ella havia intervingut en algun programa del Todo es Mentira amb el Risto i ho havia penjat en les seves xarxes. Llavors es rumoreja que igual aquesta relació
es va portar en el temps, o es va començar fa un temps, i es podria haver coincidit amb la que va tenir amb la Gracia Casta. Bueno, o es van conèixer en aquell moment, col·laborant, no? I la cosa ha anat a més, no ho sabem. Escolta'm, el roce hace el cariño, No sí, que no ho sabem. El que no està enamorat d'una ex és Pepe Navarro. Pepe Navarro. Aquest culebrón no acaba mai. Bueno, que parla de l'herència ja, no? El Pepe Navarro ja està preparant l'herència, però no per deixar-la, sinó per no deixar-la. Per no deixar-la. Per no deixar-la. Ha deixat posat en els seus fills que quan ell mori que puguin fer les proves de paternitat una altra vegada i treure-li la legítima en el fill de la Ivonne Reyes. Que això... I si vol fer les proves un cop mori, per què no les fa ara? Doncs perquè ara ja el jutge ja ha dit que ja és el pare, perquè no va fer-se les proves en un primer moment, això ja ho hem comentat alguna vegada, que això és el conte de mai acabar, no? Doncs el tema està que no sabem si això és legal, que després de mort els fills puguin evitar que aquest noi tingui la legítima. Un conte, vamos, això és un drama. Això, sí, això és un no acabar, vamos. El que començarà que no ha acabat... Joaquín, el nostre estimat Joaquín. Joaquín, el jugador del Betis, amb Susana Saborido, la seva dona, que com sabeu han estat últimament una mica en boca de tots, perquè es va rumorejar que havia tingut relació instagramer amb la Carla Claver. De missatges, no? De que s'escrivia. S'escrivia amb una noia que treballa... I en van sortir alguna més. Per OnlyFans. Bueno, de fet han sortit en un esdeveniment, estan com reconciliant-se amb els mitjans, tot està bé, tranquil. Però jo et dic una cosa, a portes de dintre cap a casa, les seves tindran, perquè no crec que la dona faci... no? Home, i el cunyat ha fet molt mal. I el cunyat ha fet molt mal. És que el cunyat ha fet un show al tele que no sé... Per això que tot això acaba passant factura, dins de les cases. Ho anirem veient. Ho anirem veient, de moment, bueno, aparentment amb els dos els interessa estar bé, seguir com a família així exemplar. Tenim actualitat també d'última hora, que no sé si vas veure ahir el rei Felip VI, que va anar a esquiar i va aparèixer ahir en un esdeveniment amb tota la cara cremada. Vols que et digui una cosa, Cuca? Ho vaig veure i vaig pensar que era mentida. Dic, deu ser una imatge d'aquestes a miar o alguna cosa. Ni de posar imatge avui, perquè realment... No m'ho vaig creure, era veritat. Era veritat. O sigui, és que la tenia inflamada, És que sortia el rei amb tota la cara vermella. Sobretot protecció, encara que aneu a la neu, més protecció encara, Doncs no m'ho vaig creure. Vaig pensar que era una broma. No era un meme, era el rei. I els que estan cada cop més a prop d'estrenar programes són els de la família de la tele. Els de la família de la tele, Maria Patiño, Inés Hernán, i com es diu, mai me'n recordo del nom de l'altre presentador, del Aitor Albizua. Sí. Que seran els que encarregats de dirigir. La Belén Esteban també estarà de col·laboradora. A ella li està bé el rol de copresentadora, no? Perquè així a vegades va, a vegades no. Va com de segona. O què passa? S'estrena el 22 d'abril. Estarem atents. I col·laboradors, la Lidia Lozano, la Txelo García Cortés, el Víctor Sandoval, el Quico Matamoros... Poca importància li estem donant a tots aquests canvis, Poca importància. Perquè, o sigui, a la U, és curiós, no?, que la televisió pública acabi fent un Sálvame, perquè fins ara això era la telebasura d'Espanya. Sí. No? Per molta gent era la tele, doncs, de segones, no? Mai has de desprestigiar ningú perquè no saps com acabar el conte. I goita com ha acabat el conte. També t'haig de dir que tot s'ha de veure com comença i com acaben mantenint-se, perquè veurem aviam quina rebuda tenen del públic. Han deixat un forat en la plataforma TEN. Sí, però que si s'acaba no serà perquè una televisió pública no hagi apostat per ells, sinó per l'audiència. Sí, l'oportunitat la tenen. L'oportunitat la tenen. Que ja és molt. Han deixat un forat en la plataforma TEN que ara cobrirà la Carlota Corredera amb un altre horari, perquè fa un programa que es diu Tentáculos, que serà com un magazín així una mica de barreja de continguts, i que aquest ja ha començat. I l'horari d'aquesta setmana ja ha començat a ser a partir de les 8 de la nit, que llavors compaginarà una mica amb Pablo Motos i amb Broncano. S'arribaran a solapar? Solapar res, una miqueta, però solapar alguna cosa. Això a mi també m'ha sobtat, Bueno, perquè és un tipus de públic que li agrada aquest contingut i a aquesta hora no hi era. Aquesta hora eren més programes, concursos... I també ha sorprès que s'ha quedat amb ella, hi ha col·laboradors nous, però el Quico Hernández s'ha quedat a la plataforma TEN, que això també m'ha deixat una mica... Pot ser que sigui perquè no l'hagin trucat de TV1? No ho sé.
Això tindrem que indagar, no? Haurem d'indagar, Cuca. Doncs ens quedem indagant. Ens quedem indagant. Però aquí ho tindrem, O sigui, la setmana que ve, si podem, totes les notícies. Doncs res, tornem la setmana que ve. Moltes gràcies i nosaltres a continuar.